Farem uns pèsols que es diuen pissa i els farem amb fonoll fresc, cilantre i garum i porro. Tallarem el porro petit, el fonoll petit, tot això ho saltejarem i farem un estofadet de pèsols, o de desgranar pèsols també, etc. Bé, ja us he explicat el que farem. Per tant, estaríem anells, ens traiem la jaqueta. Enguany hem fet la nostra escola. Una escola dividida en les tres etapes educatives romanes, el ludus literarius, el ludus grammaticus i el ludus rhetoricus. Mi nom és Sílvia Est, Escola d'Esquípula Sum. Sílvia, io non intellego. Com que no? No m'enteneu? Que no som a Baètolo? Ah, és veritat, que aquesta gent parla un llatí molt estrany. Bé, provaré de fer-me entendre així com pugui. Watch you while you sleep, holding you, lost inside every breath you breathe. I don't wanna live a day without you. I just wanna be the one that makes you happy, happy. I don't wanna live a day without you. I just wanna be the one that makes you happy, happy. 1 minute more, 1,000 years, it's all the same to me. 'Cause I'm incomplete and I need you more. Every breath I breathe, I don't wanna live a day without you. I just wanna be the one that makes you happy, happy. Bueno, jo he organitzat aquest taller perquè m'ha semblat interessant que la gent que va a la festa i que participa d'aquest dia pogués també anar vestida d'una manera adequada, no? D'una manera documentada. El taller consisteix és un taller de 4 hores i consisteix en fer una sanefa, agafar una tela i fer una sanefa per un costat i després per l'altre costat aquesta tela, col·locar-la de tal manera que se converteixi en una túnica.
Àlex a l'absurd de Venanus ha estat derrotat i ara fixeu-vos que demana la mort, demana ser executat i ho fa aixecant aquests dos dits. Estem a la festa de Dionís i estan celebrant un simposi i estan de festa, però hi ha hagut un accident. Doncs les Miníades no han acudit a la festa. Les Miníades es van quedar a casa seva explicant-se històries entre elles de mites i narracions. La primera en arribar va ser Tisba i com s'estava veient que s'estava portant una lleona va sortir fugint corrents i es va anar i de cop i volta se li va caure el vel. La lleona va agafar el vel, el va estripar i el va arrencar el camp. Després va vindre Píram i al veure el vel allà a terra tot ple de sang va agafar i es va clavar a l'espasa i es va morir. Selmasis estava enamorada del Hermafrodit. Llavors un dia es va demanar als seus pares que els contessin. Hermafrodit no el feia cas i entonces llavors Selmasis es va demanar als seus pares que el pintessin en un sol cop. Després d'haver-lo juntat, Hermafrodit va dir que tot el que begués d'una font es convertís en meitat home i meitat dona. Llavors va arribar Dionís, molt cabrejat, molt enfadat, i va castigar a les tres per no haver assistit a la seva festa, i així convertir-les en ratpenats. Molt bé! Que crac!